Hola, molt bones. Un altre dels reptes dels cims de Catalunya. I en aquest cas sí que és un cim en el qual es pot divisar una mica de visibilitat. És un cim de 222 metres que també pertany al repte dels cims del Vallès Oriental. És el Turó del Fum, és a Sant Celoni, al Vallès Oriental. Aquí davant tenim com una preciositat el turó i el castell de Montsoriu, i també tenim doncs, les agudes del Turó de l'Home, tota aquesta vessant del sud, de migdia del Montseny, i els nostres peus no es veuen ben bé per la vegetació, però hi tenim Sant Celoni, Riells i Viabrea, i més a la dreta hi tenim Hostalric, que és el lloc del qual venim. La serra que tenim a darrere, la serra del Fesol, i també totes les altres estribacions muntanyoses que tenim i que ens separen precisament del Maresme. El Turó del Fum, rodejat completament d'eucaliptus. Aquí poca cosa queda d'autòctona. Estem a Sant Celoni, al Vallès Oriental.